En aquest cas anem a treballar un problema sobre Faraday i el flux magnètic. El problema diu el següent. Diu una bobina formada per 400 espires circulars de 40 centímetres de diàmetre, per tant el primer que haurem de fer és calcular el radi en metres, gira amb una freqüència de 100 Hz en un camp magnètic uniforme de 0,4 Tesla. Determina el flux magnètic que travessa la bobina en funció del temps. Bé, aquí tenim un exemple d'un dibuix que intenta explicar un poquet què està passant ahí. Tenim la bobina, aquesta bobina girarà i al girar el que anirà fent serà anar tallant les línies del camp magnètic que van de nord a sud en aquest dispositiu. Per tant, el flux magnètic anirà canviant en el temps en funció de les voltes que està pegant per unitat de temps. Per tant, el primer, el radi. Tenim que el radi se calcula com el diàmetre partit per 2. Bé, el diàmetre eren 40 centímetres, 40 partit per 2 seran 20 centímetres, però s'ha de passar a metres. És a dir, que el radi són 0,2 metres. Ja tenim la primera qüestió. La segona qüestió, estem parlant d'una freqüència i hem de posar aquesta freqüència en funció d'un angle girat, ja que el flux se calcula com el nombre d'espires, el camp, la superfície i el coseno de l'angle que tenim que forma el camp i la superfície. Este angle no és un angle fixe, sinó que va ser un angle mòbil. Hem de recordar les equacions del moviment circular. Angle o posició en radians és igual a la posició inicial més la velocitat angular pel temps. I aquí el tema està en com calcular aquesta velocitat angular. Doncs bé, la velocitat angular se calcula com 2pi per la freqüència. Si aquí tenim la freqüència són 100 Hz, podrem calcular quina és la velocitat angular i a partir d'ahí calcular quin és l'angle en funció del temps. I aquest angle en funció del temps el col·locarem aquí dins i calcularem quin és el flux. Seguim. En aquesta equació del flux tenim més coses. Tenim la superfície. La superfície és la d'una espira circular que serà pi per r quadrat. Per tant, la superfície la calculem, tenim aquí el radi, la superfície serà igual a pi per 0,2 al quadrat. 4 per 10 elevat a menys 2pi metres quadrats. I ara, per calcular phi, que ja ho hem fet abans, la phi inicial més 2pi f per t. La phi inicial, com que és un moviment circular i no ens diu quin és el punt de partida, considerem que és un 0, més 2pi per la freqüència, que són 100 Hz, i per t. D'esta forma ja tenim phi en funció del temps, que serà igual a 200 pi t radians. Aleshores el flux serà igual a 400 espires n per el camp magnètic 0,4 per la superfície, que la teníem aquí calculada, 4 per 10 elevat a menys 2 pi per cos de phi, que és 200 pi t. Ara queda arreglar l'equació i el flux serà igual a 6,4 pi pel cos de 200 pi t. Això seran webs. I aquest és el resultat del flux en funció del temps del moviment d'aquesta espira dins d'un camp magnètic.